Sortim de Crystal Lake i anem cap a Molins. El seu festival de cinema de terror s'ha convertit en una cita obligada pels amants del gènere. Novament destaquen el concurs de curtmetratges i una suculenta marató plena de sorpreses. I'm the guy that's gonna save your ass. Ens cauen bé aquests de Molins. No fa gaires dies parlàvem de l'exposició que dedicaven als DDT, efectes especials. Una mostra exhaustiva dels treballs que els oscaritzats David Martí i Montse Ribé han realitzat durant la seva curta però intensa carrera. I ara tornen a atacar amb el seu tradicional certamen de cinema de terror. La programació del festival té 3 grans blocs. El primer, els homenatges. Aquest any dediquen la secció a 2 noms cabdals del gènere, William Peter Blatty i Stan Winston. Bé, doncs enguany el Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei ret homenatge a un dels personatges, diríem, essencials i fonamentals dins del gènere, com és William Peter Blatty, un senyor que potser amb el nom no acaba de sonar molt a la gent, però que és fàcil ubicar-lo com a autor de la novel·la de l'Exorcista i també per l'adaptació que ell mateix va fer de la seva pròpia novel·la per convertir-lo en el guió cinematogràfic de la mítica pel·lícula del William Friedkin, no? És a dir, aquest any ha fet 80 anys i hem pensat doncs, que era una bona efemèride com per retre-li homenatge amb ell i de retruc també una mica el que serien els exorcismes al llarg de la història del cinema i també una mica el que anomenem com les cosines dels exorcismes, que serien les possessions. És a dir, que tot el lema una mica d'enguany del festival doncs, era al voltant dels exorcismes d'una banda i també de les possessions, no? I d'altra banda, efectivament, també hi ha el tema de la desaparició d'una desaparició sonada, que és la de Stan Winston, que si Blatty és un nom important dins del gènere, Stan Winston, evidentment, també ho és a través de la seva tècnica absolutament importantíssima i referenciada d'una manera constant en la tècnica d'efectes especials i maquillatge, Stan Winston, no? Aleshores, com que a més enguany al festival una de les seves activitats paral·leles també té a veure amb una exposició que es diu DDT Ficcions Originals i que fa un homenatge a tota l'obra de l'empresa DDT Efectos Especiales, els creadors de meravelles com El laberinto del fauno, com Frágiles, etc., que a més són una mica d'autors justament de l'art de Stan Winston, no? Amb la qual cosa doncs, és un any que serveix per retre homenatge a aquest personatge i a la vegada també per retre homenatge a un dels seus millors deixebles, en aquest cas com són els nois de DDT. El segon bloc és el més participatiu. El terror és un gènere molt popular i s'ha convertit en la pedrera de molts directors joves. Ho podem comprovar amb el concurs de curts de terror i gore de Molins de Rei. Doncs bé, la competició del concurs de curtmetratges han arribat a la final 8 obres molt interessants que venen a demostrar sobretot aquesta gran possibilitat que té el gènere del terror, el fet que sempre sigui un gènere tan il·limitat, no? És a dir, tenim obres de tota mena, diferents aproximacions al terror, però de maneres molt diferents, amb la qual cosa això ens agrada, no? Hi ha molta variació. Hi ha un nivell artístic i creatiu realment remarcable i això doncs, ens ve a dir, dona a conèixer doncs, que el gènere creiem que està molt salvat pels propers anys. Joves creadors que tenen molt a dir, que ho expliquen molt bé. Esto no té puta gràcia. Amb realitzacions molt interessants. I són obres que procedeixen de diferents indrets. Bona part d'elles aquest any justament d'Euskadi, no? Que ens han arribat pel·lícules molt interessants d'Euskadi i també d'algunes aproximacions més properes d'obres catalanes molt significatives. Jo crec que en aquesta edició del concurs de curtmetratges descobrirem nous talents i a més ens ho passarem molt bé. Hi, my name is Jason Creed. El tercer bloc és el més important. Les 12 hores de terror són les que van originar el Festival de Molins. A partir de les 8 del vespre del dia 8 de novembre podeu assistir a una marató amb algunes de les pel·lícules més destacades de la collita vermella del 2008, alguna estrena absoluta i títol sorpresa.
La Marató doncs, us oferirà estrenes, pel·lícules no estrenades comercialment, pel·lícules inèdites que algunes s'han vist al Festival de Sitges, altres fins i tot no s'han vist enlloc. És el cas, per exemple, de la pel·lícula sueca Déjame entrar, que aquest és el títol que tindrà quan s'estreni comercialment, una pel·lícula doncs, que tots els que estem en l'organització del festival doncs, estem absolutament enamorats, és una pel·lícula que ens ha robat el cor, és una pel·lícula de terror, però és una pel·lícula també molt poètica, molt sensible, molt acurada, amb personatges doncs, adolescents de protagonistes. Pensem que és la perla realment de l'edició d'enguany de les 12 hores de cinema de terror, però també tindrem l'oportunitat doncs, de recuperar vells amics del gènere, entre cometes, altres noms importantíssims. Abans que parlàvem de Stan Winston, George A. Romero no? És un altre personatge fonamental i tindrem la sort doncs, de recuperar El diario de los muertos, una pel·lícula que també encara queda inèdita comercialment i que per tant a Molins tindreu l'oportunitat de poder-la gaudir. A banda d'això també tindrem l'estrena d'una pel·lícula catalana que es diu The Cemetery, que és una pel·lícula d'un director català que malgrat tot es fa conèixer amb el nom artístic de James J. Wilson, però que ell mateix vindrà, ens presentarà el seu primer llarg, una pel·lícula de terror a la catalana molt interessant que us sorprendrà, que no deixarà ningú indiferent i que barreja conceptes des de Lucio Fulci a Michael Haneke i per tant ho fa d'una manera molt estimulant i molt interessant. I d'altra banda també cada any la Marató té una tradició, que és inaugurar aquesta Marató amb el que considerem la pel·lícula de terror més interessant de la temporada, és a dir, amb aquelles pel·lícules que sí que ja s'han estrenat, però que li donem una segona oportunitat i li donem com un reconeixement. No? En aquest sentit, enguany, diguem, l'afortunada és la pel·lícula La Niebla, basada justament en un relat d'un altre nom també importantíssim com és Stephen King, la pel·lícula dirigit Frank Darabont, una pel·lícula que també ens agrada molt i que doncs, tindrem el plaer de recuperar-la en aquesta marató. A banda, evidentment, de la sessió sorpresa de cada any, que sempre té a veure amb el lema del festival, per tant ja teniu una orientació cap a on pot anar la cosa. Aquesta nit tots serem vampirs cinematogràfics. Els ensurts ens mantindran desperts fins la matinada per poder tornar com autèntics zombis a casa i dormir durant el dia. Nosaltres us recomanem especialment Déjame entrar, una de les pel·lícules sensació del passat Festival de Sitges que viu a Molins de Rei la seva preestrena abans que arribi a les sales comercials. Trobareu més informació a www.terrormolins.com.